tots i totes benvinguts al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials, que és un parc que es va inaugurar fa més o menys un any i que, col·laborant amb la Càtedra Josep Termes, ja fa un cert temps que estem fent debats d'actualitat de temes molt variats. N'hem fet sobre refugiats, n'hem fet sobre seguretat, ara en farem un de més llarg sobre medi ambient i ens semblava, ja fa bastant temps, que era important fer-ne un sobre salut i sobretot sobre comunicació de la salut. I ens semblava que aquest era un tema important d'explicar des del punt de vista de l'interès humà i social. Al començament de qualsevol nova situació, encara que la malaltia sigui coneguda o tinguem alguna experiència, és una situació molt incerta i no sabem ben bé ni cap on anirà i moltes vegades podem fins i tot no saber ben bé a què ens enfrontem. Malauradament les decisions s'han de prendre en la situació habitualment de més incertesa. A medicina, ho saben vostès, és molt difícil moltes vegades dir una cosa de forma absoluta i ens movem en unes zones de grisos bastant importants. Per tant, quan ens pregunten, però escolti'm, això no pot passar, doncs la resposta és tot pot passar. El que passa és que la probabilitat de que passi és baixa, etc. S'intenten seguir una sèrie de regles ben establertes de la comunicació, llenguatge senzill, clar, exemples molt concrets, exemples que ens portin d'aquesta situació incerta a riscos que hi ha a la vida diària, i quan una cosa no la sabem, doncs hem de dir que no la sabem i que quan tinguem més informació o tinguem nova informació intentarem modular aquest missatge. Nosaltres ens limitem, dintre d'aquestes regles, diguéssim, de la comunicació en situacions de crisi en salut, a intentar ser els primers en explicar les coses, intentar acertar, és a dir les coses bé, i intentar ser creïbles. El nostre paper com a professionals o com a acadèmics, experts, independents, digue-li com vulguin, és col·laborar amb l'administració, demandar que l'administració ens doni la millor informació per nosaltres poder tenir també la millor informació a l'hora de fer aquesta comunicació si és que ens toca fer-la. En cualquier situación, el papel es siempre preguntar. Con lo cual, el problema es que si no tienes a quién preguntar, la cosa se complica y ahí es donde tropezamos, ¿no? Esa actitud a la hora de la información, ¿no? De pensar que como profesionales tienen un papel que hacer a la hora de dar información a la gente, a nosotros nos ayuda muchísimo. No ya porque conduzca en una dirección, sino porque permite hacer preguntas con tranquilidad. Aunque vayas con urgencia, pero con la tranquilidad de que al otro da por hecho que es bueno responderlas. Eso es un clic que se ha tardado muchísimos años en hacer. Somos una sociedad mucho más informada en todos los sentidos. Yo creo que la información de la salud nos ha permitido saber mucho más de nosotros, ser mucho más autónomos y a los profesionales participar mucho más de ese juego con el usuario, ¿no? de los servicios. Desde los medios de comunicación creo que hemos puesto un poquito. Formamos parte de la evolución natural que ha tenido la sociedad hacia situaciones que eran impensables entonces y que ahora son impensables que fueran así. Hoy el que era propietario de la información colabora, entiende que la información forma parte de que las cosas vayan bien. Es una presión espantosa para los que trabajan en esos medios y le dicen trae algo para el informativo de la UNA. O sea, vamos, es que si no, no te quiero volver a ver por aquí, ¿no? Y te llevas lo que sea, aunque sea la declaración de una señora que ha tocado la manilla de la puerta y dice, ¿qué? ¿Que puede haberme contagiado? O sea, entonces, bueno, se llega a eso por una enorme presión, pero sobre todo porque no hay salida por el otro lado del saco. Un cargo que nunca ha tocado temas de salud, le dicen la realidad de lo que se les venía encima, dicen, bueno, le explicamos esto y se me cae encima todo, ¿no? Yo no lo puedo soportar, no quiero que se diga. Y bloqueo. Si el saco no tiene salida, aparece la vecina que se asusta al tocar la puerta, ¿no? Cualquier situación de emergencia nos da miedo desde el punto de vista ciudadano. Cuanto más información tienes, en general, no es que te quite el miedo, pero bueno, lo equilibra, ¿no? Para nosotros la parte más difícil es encontrar a las fuentes adecuadas a las que preguntar, porque no siempre las tienes, ¿no? Pero es fundamental que haya flujo, que haya por dónde salir esa presión. Con lo cual, lo que mejor funciona es cuando las puertas están abiertas y todos entienden que esa información es importante. Y creo que como mejor funciona es cuando todos sabemos que todos jugamos y que
en la información todos tenemos algo que hacer. Comunicar la salut sempre és especial, perquè al final la salut té a veure amb la vida i la mort. I només per la transcendència de comunicar una cosa que té a veure amb un dret tan prioritari per la vida de la gent. Les notícies en relació a la salut tenen sempre alguna component extrema en positiu o en negatiu, perquè quan tu estàs explicant una bona notícia que té a veure amb la salut, li estàs donant vida a la societat. I quan estàs explicant una mala notícia que té a veure amb la salut, llistes d'espera, és igual, doncs li estàs traient vida a la gent, no diguem. Però això és una cosa, i l'altra és comunicar crisis sanitàries, perquè aquí entrem en un capítol molt específic i molt diferent. Perquè la crisi sanitària, ho explicava el doctor Trilla, té a veure amb la incertesa. La crisi sanitària té a veure amb el risc de no control per part de les institucions sobre la situació. Per això parlem de crisi sanitària. El primer que apareix com un perill, diguem, més o menys reflexiu, més o menys conscient, és les institucions se'ls escaparà de les mans, podran fer-hi alguna cosa. El concepte de propagació, d'ona expansiva, la crisi sanitària sempre en l'imaginari més o menys conscient d'aquesta component. Comunicar una crisi sanitària té tota una altra naturalesa, té unes regles del joc pròpies i específiques, diguem, no? Llavors jo crec que tots sobre el paper, tots tenim molt clar quins són els criteris correctes. Podríem resumir-ho amb dos grans criteris i després, si de cas, els especifico. Velocitat i exhaustivitat. La proactivitat en la gestió d'una crisi sanitària. Sortir ràpid. Sortir amb una única veu. Donar tota la informació, que la informació aparegui com a informació veraç i creïble. I fins i tot podríem afegir que cal tenir capacitat per neutralitzar el soroll que qualsevol crisi sanitària genera amb la informació veraç, correcta, exhaustiva, que ha de tenir aquesta funció de neutralització. L'objectiu de la reacció comunicativa, en principi, és evitar el pànic, gestionar el risc de pànic. El pànic pot provocar problemes afegits al problema inicial. Hi ha una obligació de minimitzar l'impacte des del punt de vista sanitari d'aquella crisi, i això té que veure amb una reacció assistencial i en posar tota la ciència a treballar i tota la xarxa assistencial a treballar, però també una obligació d'evitar actituds socials que generin costos afegits per la via del pànic, etc. Per tant, tenim els casos de com no s'han de fer les coses, tenim la teoria de com s'han de fer, però la teoria ens porta a enfrontar-nos a un dilema, que és la gestió d'aquesta certa incompatibilitat entre els temps de la ciència, que és el que et proporciona el contingut del que has de comunicar perquè aquesta comunicació sigui veraç, creïble, exhaustiva, calmi, etc., i els temps dels mitjans. En relació als mitjans, jo crec que hi ha un perill, que és que hi hagi el prejudici prèviament construït de que les institucions no volen donar informació, que per tant ja s'aproximin a les institucions des del prejudici i la convicció de que les institucions estaran a la defensiva i no voldran donar informació. La pregunta que em faig jo és, i la deixo aquí sobre, amb una crisi sanitària és ingenu intentar que els mitjans aparquin la seva dimensió de competició per l'audiència i actuïn exclusivament en base a la seva funció de servei públic. És possible aquesta suspensió temporal en un moment de crisi sanitària d'una cultura normal i legítima, insisteixo, una cultura normal i legítima en els mitjans de comunicació, que és mirar-se de reüll i fer el que correspon en un entorn en què l'audiència tria i amb llibertat compra aquí o compra allà o mira aquí o mira allà, suspendre aquesta cultura normal i habitual i actuar en alguna mesura més en la lògica simplement de servir l'interès general i res més.